Tomato Assassin! Mira, em vacila ningú. I si em maten? Ja tornen a tocar-me el que no sona. Quina colla de pesats. En aquest planeta no pots baixar la guàrdia. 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 Ja tornen. Ja tornen a tocar-me el que no sona. Caso en la punyeta. Caso en la figa. Caso en cony. Caso en la punyeta o caso en la figa. Això no és cap cementiri. Vés en compte. Això... No crec que ni ell hagi vist una cosa semblant. Canviar una mica. Com una mica més greu. Més greu? Així, com més amb més personalitat. No crec que ni ell hagi vist una cosa semblant. Sembla que ja la tenim, eh? Prova, torna bé. No crec que ni ell... Soy Robocop. Sí, com més així... Sí, molt preocupat. Vale. Ho sé, Lemon. I, malauradament, n'estic segur. Aquí em passarà una de grossa. No, però no perdis la veu, No crec que ni ell hagi vist una cosa semblant. La veu, te la perds. No crec que ni ell hagi vist una cosa semblant. No crec que ni ell hagi vist una cosa semblant. Soc un lloro. No ho sé, Apple! A veure què diu en Tomato quan ho vegi. Ell... No ho sé! No ho sé, Apple! Me cago en la puta música. No ho sé, Apple! Jo ho intento! No ho sé, Apple! A veure què diu en Tomato quan ho vegi. Ja. Tornem-hi. No sé, estic provant aviam com queda mal. Ah! No ho sé, Apple! Merda! No hi és! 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 Et tallaré els collons! Desgraciat! Et tallaré els collons, desgraciat! Te cortas la cabeza, eh? Ara ja estàs preparat per rebre l'obsequi que tot assassí mereix. L'obsequi no. L'obsequi. L'obsequi. No, l'obsequi no està bé, és l'obsequi. Ara ja estàs preparat per rebre l'obsequi. Em sortirà, aquesta sempre em sortirà igual. Aquí comença el teu nou viatge, Tomato Assassin. Assassin. Tomato Assassin. Assassin. Això és Assassin. important perquè aquí sortirà el títol amb la teva veu. Ah, sí? Yeah. Tomato Assassin. Assassin. Tomato Assassin. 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 Vale, però fes Tomato Assassin. Tomato Assassin. Aquestes esses no són bones, eh? No són bones perquè... No. Torna a provar, va. És igual que quedin així. No, home, no, clar, vinga. Tomato Assassin. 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 Això, vinga, fot-li. Tomato Assassin. Assassin. Tomato Assassin. No sortirà. Assassin. Però si ja ho tens, ja només queda això. Tomato Assassin. Però és un alemany. Això és alemany? No. Això és anglès. Sí, per això. Yes. Tomato Assassin. Assassin. Posa, modifica'l tu després. No, home, però no puc modificar tant. Ja ho sé. Ara ja estàs preparat per rebre...
Ara ja estàs preparat per rebre l'obsequi que tot assassin mereix.